Bueno, estic aquí amb la Mercedes, a França, que els meus pares són espanyols, l'he conegut ahir, i bueno, hem intentat de venir a la platja, però no, el temps no acompanya gaire, i ara estem aquí dinant i tal, i bueno, estava menjant un laksa, que és un plat típic de... Ah, que... Molt bé. I jo estic flipant perquè he estat parlant amb el cambrer i m'ha preguntat... Vaig amb la camisa d'Iron Maiden i m'ha comentat si m'agradava la música heavy i m'ha posat AC/DC, escolteu. Hey friend! Aquest és el col·lega. Hey. Thank you very much. Bueno, me'n vaig un altre cop cap amb la Merche. Vinga, AC/DC.